eleccions, molta gent que està lluitant per dignificar aquest país, que fins ara no té l'oportunitat de fer-se visible. I en la coalició Compromís, unint a tota la gent que vol ser visible, és important donar aquesta imatge i Compromís donarà aquesta imatge. És molt important que avui a Almussafes la Xira junta grups de tots els països catalans perquè hem de fer normal la nostra llengua. I és molt important que la gent jove s'integri en el futur. Un futur que volem que siga en valencià, un futur que és nostre perquè el valencià és nostre i és de tota la gent. Aleshores la Xira és d'alguna forma la projecció del futur i de la força que té la joventut al País Valencià. Molt bé per la Xira, endavant de la Xira, visca el País Valencià i visca els països catalans.